de pura i rabiosa actualitat i en aquests pròxims minuts m'agradaria fer-ho amb un expert en seguretat vial, Toni Cànovas. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Com està anant la cosa? Com va tot? Bé, estem vius i podem xerrar, tenim salut. Per tant, anem a començar l'any bé i si ho acabem així com hem començat, jo ja estaria conforme. Exacte, hem de seguir picant pedra, remant, i en aquest cas, Toni, no sé si me'n pot posar un pot de llum respecte a aquesta notícia, no? Que va entrar ahir en vigor, que els patinets elèctrics que se venguin hauran de tenir un indicador de velocitat i també un sistema de frenat, no? Una nova normativa que s'han inclòs, no? En aquests patinets que... Bueno, ja formen part, no?, del nostre dia a dia, no? Molts creuam, volguem o no. Sí, mira, resulta que abans del 2019, a tot l'estat, i Mallorca també, clar, era un caos tot això dels patinets. Què va passar? Que en el 2019 ja hi va haver una instrucció a nivell estatal, que va posar un pot d'ordre perquè la policia pogués sancionar, tenint en compte que abans no era ni vehicle, ara se diuen... UVMP, vehicle de mobilitat personal. A partir de llavors ja se va regular una mica perquè només podien anar per la calçada, per carrils, etcètera, etcètera. Val. Però què passa? Que ara, en criteris europeus, perquè ja sabem que Europa anà modificant de cada vegada més coses que siguin comú a tota Europa, ja han fet una passa més. Sí, i és que a partir del dia 22 de gener d'ahir, i això va entrar en el BOE, ja, ha entrat en vigor que tots aquests vehicles estiguin més segurs. L'objectiu de tot això és que hi hagi més seguretat vial, és a dir, més protecció als conductors d'aquests vehicles i també la resta d'usuaris, que són els peatons, els vianants, especialment. I també que aquests vehicles tinguin més qualitat, més durabilitat, però més qualitat. Què ha passat? Efectivament, a partir d'ahir, tots els patinets que se venguin en els centres de venda hauran de tenir una sèrie de requisits i amb un certificat, un document de característiques que digui que aquests requisits estan i són en aquest vehicle. I com has dit tu, doncs n'has dit dos, però en poden dir més. Per exemple, han de dur dos frenos independents amb una desaceleració mínima de 3,5 metres per segon. I això, antes, era un limbo, tot això. Després també han de tenir llums vermell de freno darrere. Quan frenin, s'ha d'encendre el llum darrere, cosa que fins ara la majoria no en duen. Han de tenir instal·lat també un llum blanc davant, per situar vespres, i un llum vermell darrere per poder circular i que se vegin de darrere. Inclús han de tenir reflectants, els famosos, no sé si te recordes quan et dominaves de teòric, els catadiòptricos, que són aquests reflectants, que no són llums, però també són plaquetes. Blanc davant, groc en els pedals, en el costat, i vermell darrere, que no són bicicletes, però també n'han de dur en el costat lateral. També han de dur un timbre, un clàxon. Un sistema també antimanipulació de la velocitat de fàbrica, i també un sistema antimanipulació de la potència del patinat. Després, quan vagin circulant, els conductors han de veure sempre la velocitat que duen. Han de dur un velocímetre visible i un marcador de nivell de càrrega de la bateria que duen. Inclús, ja han de dur una pota de lateral, de cabra lateral, que serveix per estacionar aquest vehicle, o un cavallet central. Fins ara no el duen, quasi ningú. Inclús les rodes, les dues rodes, han de tenir un mínim de 200 mil·límetres de perímetre, de diàmetre, amb una superfície rugosa, no pot ser llisa. I, per acabar, han de dur una placa visible en el vehicle, allà on consti la seva velocitat màxima, número de certificat de característiques del vehicle, l'any de construcció, la marca i el model, la resistència i somitat, quina protecció té de la bateria quan hi hagi temperatures altes del clima. Clar, i tot això, la policia ja té unes eines perquè, a partir d'ara, tots aquests vehicles que surten de venda a partir d'ahir l'han de fer. Això sí, se pregunta, i què passa amb els vehicles que s'han comprat abans? Bé, hi tenen una moratòria fins al 22 de gener de 2027, podran seguir circulant, i què passa? A partir d'aquí n'hi haurà que s'adaptaran, o no, o sí, a les característiques, i si no, a partir d'aquella data... ja tots els vehicles que circulen a tot l'estat hauran de tenir aquestes característiques. Això és bàsicament una mica la novedat. No sé si he donat massa informació, si vols embuet
ha aclarit. No, no, jo crec que està quedant bastant clar, Toni, sobretot el que m'entraven en dubte, no?, d'aquesta qüestió darrere que posaves damunt la taula. Jo crec que tot això, no?, totes aquestes mesures van encaminades bueno, un poc a introduir de forma ordenada el que ha estat el patinet elèctric, no?, que mos ha entrat la nostra, el que dèiem, en els nostres carrers, bueno, t'ocupa, bueno, hi ha qui en fa un bon o un mal ús, no?, perquè la veritat és que tal volta un quan va en patinet li dona aquesta sensació d'impunitat o de versatilitat que anant en un altre tipus de, bueno, en una bici o anant caminant no la té, i clar, bueno, han de posar-hi unes normes, no?, perquè per seguretat dels que van patinat i de la resta d'usuaris, no?, que al final compartim, si no és s'acera, en fi, la mateixa carretera o el carril bici, no? Així és, perquè és que a més tant que passa. És a dir, una cosa és el que cadascú pensa i l'altra és la realitat. La realitat és que, com quasi tot en la vida, si és que tenim una edat, sabem que no tot és blanc o negre, doncs té uns avantatges, evidentment. Tu pots anar amb bicicleta, no necessites carnet de conduir, no necessites seguro, no has de matricular el vehicle, és ecològic, tal. En els patinets, aquests avantatges hi són. Són preus molt més assequibles, no necessites carnet, com t'he dit, ni matrícula, ni res de tot això. Aleshores, clar, això, tu imagina que totes les bicicletes de ciutat, per posar un exemple, que hi ha 400.000 vehicles, perquè n'hi ha un per cada habitant, 400.000 persones, 400.000 vehicles de motor. Bé, doncs, si no hi hagués bicicletes, no hi hagués patinets, inclús no hi hagués ciclomotors, que són els que tenen la matrícula groga. Tot el més difícil, inclús que no hi hagués motos, que també ocupen poc espai per aparcar. Bueno, seria una locura. Per tant, un cert avantatge és, ara, això sí, hem d'anar millorant la seguretat del conductor, i del vehicle. I el conductor, ja, almenys, és com una bicicleta, que el conductor no pot passar de 0,25 del col·lemi, no pot dur mòbil, no pot dur auriculars, ha d'anar el que ha de s'inici, per ser calçada, per ser que riu bici. Aleshores, després, la normativa estatal de deixar en mans dels ajuntaments, que els ajuntaments poguessin obligar o no, amb una ordenança, a dur casc, a dur el reflectant les armilles, el xaleco, que sigui obligatori o no, que el seguro d'aquest vehicle sigui obligatori o no, i s'edat, a veure si són 15 o 16 anys. Hi ha que dir que de 53 municipis, només Palma i alguns municipis han fet ordenança complementària, els altres no l'han fet. Per exemple, la setmana passada han de felicitar l'Ajuntament d'Inca, que dins la seva ordenança ha posat ordenança, jo l'he felicitat, vaig del meu punt de vista, perquè quan t'ha dit casc, ha dit obligatori. Sermilla reflectant, obligatori. Et seguro, ha dit obligatori, fins a 120.000 euros de responsabilitat civil. Aleshores, jo, si dependigués de jo, tots els ajuntaments de Mallorca, les ordenances haurien de fer obligatoris casc, reflectant quan circulen, i et seguro. Per què? Perquè és vera que no hi ha, afortunadament, víctima mortal normalment. Però cada dia, a Palma, hi ha accidents, Hi ha gent que té lesions, i tot això implica una assegurança, que si tu no tens seguro, i aquí l'has de pagar o no, aleshores, jo penso que sí que és bo que Inca hagi donat la passa a fer tot obligatori, i com te deia abans, ara o manco ja no és aquest caos que hi havia abans, de 2019, i se va donar molta passa en la conducció, clar que és vera que no poden parar un policia a cada carrer, policies però posen moltes multes, que no haurien de parar més, d'això se trata, ara tenen més lleis, i ara en el vehicle en podran parar més, perquè si hi va haver una passa en el que és la conducció d'aquest vehicle, i ara és en el vehicle en si. I això, penso que també és una passa important, perquè això, com me repetiré com ha dit tothom, ha vingut perquè de ser, doncs, sense dubte, perquè hi ha molta de gent que se mou a dins Palma, per exemple, perquè són vehicles urbans. Això és important que també ho tingui clar. Les bicicletes poden anar per carreteres convencionals perquè van ser forts del conductor. Uh-huh. Aquests vehicles són vehicles urbans, No poden circular per carretera ni per autopista, lògicament, ni tan sols. Per exemple, de Sant Cervera, Cala Millor, tenim 3 quilòmetres de carretera amb un carril bici. No hi poden anar, tampoc. Per les vies interurbanes estan prohibits. Són vehicles urbans. Aleshores, molta gent els utilitza i el que se trata és millorar la seguretat de tothom. I veurem després també si els ajuntaments prohibeixen o no que puguin anar a dins d'un bus o dins d'un tren, perquè, clar, fins ara, segons quines temperatures es flotaven, segons quins llocs han prohibit. Evidentment, tot el que sigui més seguretat,
possiblement després potser hi haurà més flexibilitat perquè aquests vehicles que són més segurs puguin també anar a dins el tren, a dins un bus. Jo ara recordava, Toni, quan vos parlaves de totes les característiques, no? I d'on poden o no poden anar, recordava que hem estat parlant aquest també mesos amb la plataforma Patinetes i Bici Serraia, no? Que aquí a Palma s'han el manco posat molt, molt en marxa, sobretot el que dèiem, amb tots els accidents i totes les circumstàncies que ocorrien, sobretot amb patinets, no? Amb bicis normalment també pot passar, però vaja, la novetat eren els patinets, i molts parlaven de la possibilitat de que al final, bueno, tothom que vagi en so patinat hagi d'anar identificat amb una matrícula, no? I que hi hagi una espècie de llicència, no? De qualque forma que un se l'hagi de treure per circular, no? El que dèiem, hi ha aquesta velocitat màxima estipulada de 25 km per hora. Trobes que acabarem en això? Que, bueno, que qualsevol persona que hagi d'agafar un patinet s'hagi de treure, entre cometes, un títol i que necessita una matrícula per circular? Arribarem en això? És molt difícil que això succeixi. Si te posen un exemple, el país d'Europa que té més bicicletes és Holanda, eh? O sigui, allà el transport per bicicletes estan xerrant de milions i milions. Aleshores, la Direcció General de Tràfic sí que té registres de vehicles, de accions i de conductors, i de vehicles xerrant de vehicles de motor amb matrícula. Les bicicletes no tenen matrícula, els patinets tampoc no tenen matrícula, perquè no necessiten un carnet de conduir. Per tant, efectes reals d'un tema que totes les bicicletes que a Espanya se venguin i tots els patinets que se venguin, que això s'hagin d'obligar a matricular, és molt, molt, molt difícil, perquè és una infraestructura que estan xerrant de milions de bicicletes que hi ha a Espanya. Per tant, no ho fan quasi pràcticament cap país d'Europa, per tant, és difícil que això ho faci Espanya en contra del que fa la gran majoria d'Europa. Eh? O sigui, m'ho hem d'acostumar a saber que les bicicletes, un vehicle ecològic, un vehicle, com deia abans, que també necessita les portes conductor, per tant, és vera que el conductor pot anar per bicicletes, amb bicicletes per les carreteres i no té carnet de conduir. Bueno, però se suposa que quan anem creixent, els pares també contribueixen que vagin alerta amb la bicicleta, sobretot per la seva seguretat, però és difícil, és la pràctica, una infraestructura allà on obliguin a fer un carnet on s'hi vagin en patinets i, a més, que també aquests vehicles estiguin matriculats. Jo ja estic content d'aquestes passes que hem fet, d'aquestes dues passes, que era fonamental, perquè la policia no tenia cap reglamentació per posar una sanció. I en lo d'avui, en la normativa d'aquests vehicles que han de donar un certificat de característiques, les multes poden anar entre 100 i 1.000 euros, inclús custodiar el vehicle i mobilitzar el vehicle fins que paguis. M'explico, perquè molts, si no tenen matrícula, diuen, ja que com ho sé, qui és el conductor, bé, ja queda requisat, i quan tu paguis la multa, te podrà dur el patinat. Per tant, és una millora. Jo m'agrada dir que més si conduir millor en un altre país, hem de conduir millor que abans, igual que en la conducció. Això és una mica la meva... Jo condueix millor que abans, no millor que tu, sinó millor que abans, perquè tot el que sigui millorar la conducció vial farà que hi hagi menys accidents mortals, menys accidents lleus i fins i tot la paraula que se diuen incidents. Els incidents és que és una cosa que no t'ha produït un accident, però és una cosa incorrecta que ajuda que hi hagi accidents. Per tant, ja han d'eliminar incidents. Hi ha molta de gent que va en patinet i ho fa bé. Uh-huh. Clar, per tant, també no m'ho hem de sentir culpable. És el que hem de potenciar, Toni. Perquè anar en patinet, el que hem de fer és vehicle més segur, es conduir que sigui prudent i limitar en mesures repressores que la policia no ho fan bé i doi, no m'ho queda d'altre. La sensibilització del que fem en els mèdies de comunicació, però les mesures repressores en forma de sancions, immobilitzar el vehicle... Toni, ho hem d'anar deixant, mos quedem sense temps. Ja t'ho he dit en privat i t'ho dic públicament. Això és que teva per lo que necessitis, Canal 4. Així que l'ho dit, eh? Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui de matí. Una ferrada i fins una altra. Un plaer, gràcies. Moltíssimes gràcies. Ja ho heu escoltat. Expert en seguretat vial, Toni Cànoves, avui en directe amb tot nosaltres. Nosaltres arribam al punt final d'aquesta 4 directa d'avui. En Jaume Ripoll,